Què ha passat aquí? Ja ho veus? On és tot? On són els quadres, els mobles, els llibres? M'ho ha venut. Què vol dir que t'ho has venut? Que m'ho ha venut? Que m'ho ha venut tot. Aquest dematí ho han passat a recollir amb un camió. Però això és horrible. Trobes? No hi tenies cap dret. Com se t'ha acudit? Com t'has atrevit? A veure, torna'm a dir això. No hi tenies cap dret. Si ho dius pels diners, els tens aquí, dins d'aquest sobre. I a mi què m'importen els diners? No t'importa? És clar que m'importen. Vull que sàpigues que ho he fet per tu. Què dius? Et molestava el desordre. S'ha acabat. Ara no hi ha res fora de lloc. Ara no hi ha res. M'ha semblat que era l'única manera. Ets boja, boja, boja! És increïble com ressona la veu. Ets boja! Quan buides un espai, s'hauria de veure més gran. En canvi, es veu més petit. Sempre ho he trobat estrany. Ets boja! És com si les parets s'haguessin encongit, com si el sostre hagués baixat. Els llibres, els quadres, els discos, tot això era meu. No hi tenies cap dret. Feia tant de temps que no et veia llegir, ni escoltar música, ni mirar-te un quadre. M'ha semblat que et feia un favor. Que em feies un favor. Quin acudit. No tenies temps. És clar que no. Tenc massa feina. Quin valor té treballar tant si ni tan sols pots comprar temps? El temps és l'única cosa que no es pot comprar. I tant que sí! Treballant per al futur. Tots treballant per al futur. Oh, sí! El futur! Qui sap què vol dir això? Però és veritat que t'ho has venut tot. Tot? De moment m'he venut tot el que hi havia a la sala. De moment. En dèiem sala d'estar, però no ens hi estàvem mai. Feia nosa. Ets boja. Tu, en canvi, tens el cap allà on s'ha de tenir. Ja ho sé. Que te'n fots? No, com vols que me'n foti? Sempre has dit que no tens sentit de l'humor. T'he rigut mai un acudit? M'equivocava. Tens un humor molt bèstia. Jo encara hi som. Què dius? Que encara hi som, que no m'ha venut. Què dius? Potser ho havia d'haver pensat a l'inrevés. Fet i fet. Què dius? Perdius! Ets boja! Vols que sopem? He fet un bon sopar. No, gràcies. Se m'ha passat la gana. He parat taula a la cuina, amb les copes de cristall bones i un parell d'espelmes. Calla. Deixa'm tot sol. Encara més? És que em posaria a trencar coses. Però no hi ha res per trencar! Alçaria les rajoles d'en terra. És tan tendre de vegades. I esgarrafaria el quitx de les palets i me'n menjaria. Caminaria pel sostre. Encara hi ha llum de dia. Vols que obri de tots els porticons? No! Vull dir... Sí, no. Deixa-ho, ja el sobre jo. Mira, quina ombra més llarga que tenim. Has regat les plantes del balcó? Sí, les he regades. Te'n recordes sempre de fer-ho? Sí, me'n record sempre. Què has fet per sopar? Una cosa que t'agrada molt.